Sí. L'Ajuntament de Cornellà contracta els serveis professionals de fotògrafs per cobrir esdeveniments de la ciutat i es pot entendre que aquestes imatges es facin servir en publicacions de diferents mitjans de comunicació o difusió municipals. Ara bé, últimament hem pogut veure com algun regidor del PSC ha fet ús d'aquestes imatges de manera privativa al seu perfil o per compartir-les a títol personal al perfil de diferents grups de difusió d'algunes xarxes socials. Preguem que les imatges, amb la cessió dels drets de la propietat intel·lectual a l'Ajuntament, siguin només publicades en mitjans de comunicació del propi Ajuntament o en perfils dels departaments de l'Ajuntament i no se'n faci un ús personal. I ara vaig a les preguntes. Cornellà disposa de 5 tipus de contenidors al carrer per les principals fraccions de residus: matèria orgànica, envasos lleugers, paper i cartró, vidre i rebuig. La ciutat compta amb 1.084 contenidors de residus de les diferents fraccions ubicats en 153 punts. Això són dades de la web. En reiterades ocasions hem traslladat la necessitat d'estudiar i revisar l'estat i ubicació de les bateries dels contenidors de recollida de residus, perquè siguin funcionals, perquè hi hagi una distància correcta entre contenidors, per facilitar que la ciutadania pugui dipositar les escombraries sense haver-se de desplaçar excessivament, i també hem demanat la revisió dels espais i quantitat de contenidors en cada ubicació. Actualment, i sense entrar en la freqüència de recollida dels residus, hi ha distribucions que haurien de revisar-se per facilitar a la ciutadania que dipositin les escombraries, així com ajustar les bateries de contenidors a la quantitat de població i comerços que els correspondria per zona. Per posar exemples concrets, al carrer Rovellors 34, 36, 38 hi ha 11 contenidors. Posar tants contenidors seguits és perjudicial pels veïns i veïnes que viuen al davant, degut a la brutícia, olors i soroll que comporta tenir-ne tants en un mateix espai. En aquest cas s'hauria de reduir la quantitat de contenidors i posar-ne alguns uns metres més enllà en el mateix carrer o alternar la seva ubicació durant l'any en altres espais del carrer. Al carrer Maria Aurèlia Capmany, al llarg del parc del Canal de la Infanta, un cop feta la remodelació de la vorera i de la calçada, s'han ubicat només 2 bateries de contenidors a l'inici i final del carrer, eliminant la bateria de contenidors que estava ubicada al mig d'aquest carrer, tot i que l'espai per ubicar-los hi és. El veïnat d'aquesta zona, que viu als edificis més centrals, es veuen obligats a desplaçar-se excessivament per poder arribar als contenidors, i hi ha gent gran que es veu obligada a que els seus familiars hagin d'anar a llançar les escombraries perquè la distància és massa elevada per ells. Aquests només són un parell d'exemples, però a la resta de la ciutat hi ha situacions similars. Per tant, preguntem, es revisaran la quantitat d'unitats de contenidors de recollida de residus de cada bateria i les ubicacions a les diferents zones de la ciutat, tenint en compte la quantitat de la població i comerços que potencialment fan ús de cada bateria i la distància entre elles, adequant-los a les necessitats de la ciutadania i comerços de la ciutat? I la resposta és que contínuament ho estem revisant, però com ha posat un exemple, que és aquest carrer, és veritat, van retirar la plataforma del centre i la van retirar perquè va venir una família amb el seu fill que té problemes i dificultats i no podia conviure en el soroll que fa tot el servei. Per aquest motiu es va fer. Hi ha molts motius per als quals s'ubiquen les plataformes en un lloc o un altre. Molts. I contínuament ho estem revisant. Prec. No, bueno, la pregunta, la prec l'acabarà ell. Sí, però em queda una pregunta. Gràcies. El 14 de novembre es va publicar el BOP al Programa d'Autonomia Local de la Diputació de Barcelona, que consisteix en ajuts extraordinaris per al 2023 i 2024 als ajuntaments. En el cas de Cornellà, la distribució i finalitat dels diners és el següent. El 2023, 741.050,92 euros per destinar a despesa corrent, sense possibilitat de justificar amb inversió, i el 2024, 3.070.525,46 euros a distribuir entre despesa corrent i inversió segons les necessitats. Per poder disposar d'aquests imports, s'havia de fer l'acceptació dels ajuts entre el 10 de novembre i demà 30 de novembre. Donem per fet que l'Ajuntament de Cornellà ha acceptat aquests ajuts i ha distribuït l'anualitat de 2024 entre despesa corrent i inversió. Preguntem, en què pretén destinar exactament l'Ajuntament de Cornellà els 741.050,92 euros del 2023 i els 370.525,46 euros del 2024 d'aquests ajuts extraordinaris del Programa d'Autonomia Local de la Diputació de Barcelona? La resposta és senzilla. Primer, tot això ho sabem. Lamento que vostè sigui diputat provincial i no ho sàpiga. El que ha fet la Diputació no és això que diu.
Perdó, estic ara parlant jo. El que ha fet la Diputació és dir als ajuntaments us ajudem per tancar les liquidacions de pressupostos del 2023 i del 2024. Dóna igual al destí. El que fem és enviar diners per millorar la liquidació del pressupost. Aquest és l'origen i destí d'aquests diners. Si ho justifiques anar B, C o D, no té res a veure. Per tant, no és lo essencial ni lo important. És evident que podem contestar que això serà una qüestió tècnica de l'interventor, que això que és més fàcil, però no és ni l'origen ni el destí d'aquesta decisió política de la Diputació, perquè és diners que estan destinats a millorar la liquidació dels pressupostos del 23 i també del 24. No que es tenen que gastar en no sé què, no. Per tant, no és rellevant com es justifica. D'acord? Perquè primer els de l'any 23 no es gastaran en res, aniran evidentment a millorar la liquidació del pressupost. I el del 2024 ja es veurà. Molt bé, prec. Dades de telefonia al Mercat Centre. Cada cop és més freqüent pagar les compres mitjançant targeta bancària física o amb el mòbil, i cada cop menys en efectiu. Per poder fer el pagament, i amb aquestes eines, els comerços han de disposar d'un datàfon o similar. Aquests dispositius electrònics necessiten accés a internet per poder operar. Al Mercat Centre, la cobertura de la xarxa mòbil és molt deficient i inestable, impossibilitant el pagament de les compres amb aquests mètodes de les persones usuàries del mercat, amb el corresponent perjudici per als comerciants i amb les conseqüents molèsties per als compradors. Preguem que es prenguin les mesures tècniques o bé es facin les gestions que corresponguin per poder disposar d'una xarxa telefònica amb cobertura necessària al Mercat Centre per facilitar sense problemes els pagaments mitjançant targeta bancària física o amb el mòbil.